permetria anar-lo, veureu, perquè té un punt de retard. Jo estic filmant aquí, ho estic filmant, s'està escoltant, aquí la Eva, aquí en Marcel, aquí en Donaire, allà el Rafa Luna. Bueno, això d'aquí dins d'una estona serà penjada en el meu blog i en una pàgina web i tal. Home, jo utilitzo això d'aquí perquè, home, doncs a vegades visito un lloc, conec algú i jo li faig una entrevista i apareix aquí. Home, està bé. I m'hi dóna vida. I dóna oportunitats per fer coses, I dóna més transparència. Bueno, ara bé, això...